Un jove de 24 anys va morir aquest dimarts a la nit a Olot després de xocar contra una paret amb el seu turisme i caure al riu Fluvià, segons han informat els bombers de la Generalitat. Els fets es van produir al voltant de 11:45 de la nit al carrer Bisbe Vilanova d'Olot quan el turisme va sortir de la via i es va accidentar. En el vehicle hi viatjaven dos ocupants, un dels quals és la víctima mortal que va perdre la vida al mateix lloc de l'accident, mentre que l'altre, un jove de 18 anys, va resultar ferit menys greu. Aquest darrer va ser evacuat amb l'ambulància del Sistema d'Emergències Mèdiques, SEM, a l'Hospital Josep Trueta de Girona. Fins al lloc, s'hi van desplaçar 6 dotacions dels bombers de la Generalitat, efectius de la policia local, 2 unitats dels Mossos d'Esquadra i 2 ambulàncies del SEM.